Va projectar la fotografia a la pantalla de l'ordinador. Se la va mirar de dalt a baix. Simetria perfecta i espectacular posada en escena. Cada element al seu lloc, com un disseny d'artista. Va ampliar la imatge i, gràcies a la nitidesa del focus i la alta resolució de la càmera, va poder apreciar, amb regust de voyeur, els detalls de cadascuna d'aquelles cares rialleres. Senyores i senyors de rostres blancs apropant-se a la setantena i lluint escapularis vermells. Setmanes enrere, s'hauria preguntat què hi feia ell enmig de totes aquelles persones lleugerament familiars, però al capdavall desconegudes. Ara en sap els noms i pot reconèixer veus, gestos i mirades. Una trobada de dissabte ha restablert connexions improbables. Tots tenien un passat comú i especialment sensible, la infantesa. Vet aquí el misteri de ser humà. Néixer sols i indefensos, necessitats de braços per ser acollits i alimentats, de veus per fer parlar i de confiances per fer caminar, i, apreses les quatre coses, llançats al món desconegut i sorprenent de l'escola. D'allà venim, va rumiar. Allí ens vam trobar, senyores i senyors de rostres blancs i escapularis vermells. Per això esteu somrients en aquesta bonica fotografia. Us heu reconegut i us heu transmès records que estàveu a punt d'oblidar. Hi haurà un abans i un després d'aquesta trobada? Es pregunta. N'hi ha que han sortit tan contents de la jornada viscuda que s'han promès amistat. Però ell tem l'implacable pas del temps. Tem el perill de l'oblit i la desmemòria. Tanca l'ordinador. No vol continuar amb els pensaments foscos. Surt al carrer amb roba esportiva de primavera. Camina lleuger fins al passeig de la Bonanova i es queda, palplantat, davant la pujada a l'escola. De l'edifici imponent, de simetria coixa, surten centenars d'escolars esvalotats. Se'ls queda mirant i somriu. Tanca els ulls i recorda els amics de la infantesa, baixant per aquest mateix carrer. Ha valgut la pena viure, pensa, d'aquells infants en calça curta a aquests adults de la fotografia simètrica, del blanc i negre al color. Ha valgut la pena arribar fins aquí. Ha valgut la pena retrobar-se i celebrar que vam deixar l'escola fa 50 anys. Ha valgut la pena fer pinya i mostrar la nostra millor cara davant la càmera.